La Casa d'Oficis Baix Camp 1, ubicada al nostre municipi, dins les instal·lacions d'IDETSA, és un projecte que subvenciona el Fons Social Europeu i el Departament de Treball. L'entitat promotora al nostre municipi d'aquesta iniciativa és el Consell Comarcal del Baix Camp. La Casa d'Oficis està enfocada a joves de 16 a 24 anys que no han superat l'educació secundària. Aquest projecte els ofereix la possibilitat d'aprendre un ofici tant a nivell teòric com pràctic, a més de treballar cobrant el 75% del salari mínim interprofessional durant 6 mesos i assolir els objectius de l'educació secundària obligatòria. D'altra banda, també es realitza una formació bàsica de llengua catalana, matemàtiques, geografia, història, medi ambient, prevenció de riscos laborals i tècniques d'inserció laboral. Una varietat de matèries molt completa que es combina amb els 6 mesos de contracte de treball amb el Consell Comarcal. Dins de la Casa d'Oficis, durant 6 mesos, tenen un contracte laboral amb el Consell Comarcal i fan el projecte laboral aquí, en aquest cas, a Vandellòs i Hospitalet de l'Infant. I després se'ls dona les eines per poder buscar treball i se'ls ajuda a buscar treball, que pot ser doncs, aquí al municipi o en altres municipis. Durant els 6 mesos en què els joves estaran en contacte amb el món laboral, seran guiats per un monitor i realitzaran 5 obres que l'Ajuntament els encomanarà, proporcionant-los únicament els instruments i el material per fer-ho. Pues aquí farem 6 mesos de teoria, treballant sobre els projectes, sobre tota la teoria de l'ofici, de com se fa una paret, com se fa uns fonaments, tot això. I després farem 6 mesos de pràctica amb 5 projectes de l'Ajuntament, que farem 5 obres. El tutor dels 10 nois que participen en aquest curs afirma que tenen molta il·lusió per aprendre un ofici i ganes de treballar les seves habilitats socials i personals.